La platja de Garbí ha acollit aquest migdia l'habitual simulacre de salvament i socorrisme que marca el protocol de seguretat per les platges de Calella. Tot i que els banyistes ja estaven advertits, molts han seguit atentament com els diferents cossos de seguretat i salvament actuaven en l'operatiu de rescat d'un banyista de les aigües calellenques. El regidor de l'àrea de platges, Manel Vicente, ha explicat que l'operatiu de salvament ha estat tot un èxit, ja que s'ha escurçat el temps d'acció que tenen per objectiu salvar la víctima. Són millores que estem posant a la platja de Calella perquè cada vegada més doncs, donem un bon servei i es pugui doncs, actuar quan un ciutadà o un turista, doncs, un banyista, un usuari de les nostres platges ho necessita, doncs podem actuar com s'ha fet en aquest simulacre, no? Amb rigorositat i molt ràpid. De fet, l'objectiu és comprovar, no?, que tot està ben coordinat, no?, els diferents agents que han de participar-hi. Així és, eh? L'única gent que hem deixat, que seria el final, doncs, que simulem que arribaria, però ja no l'hem fet arribar, seria l'ambulància, però tots els altres agents han actuat. Una de les novetats d'aquest any pel que fa a les platges de Calella és que les plataformes ja no estan tan allunyades. D'aquesta manera, les persones que les fan servir poden tornar de manera molt més fàcil fins a terra. Vicente explica que és una aposta del nou govern. I també és degut a una de les coses que una de les accions que hem posat al govern aquest any, que és, per exemple, les plataformes que, si anem a la platja, veiem constantment que estan plenes de banyistes. Aquest any fins i tot estan més plenes. Per què? Perquè anteriorment es muntaven a 150 metres de la costa, això que implicava molta gent arribava a aquestes plataformes, però a l'hora de tornar cap aquí tenien alguns problemes. I la veritat que la decisió del govern només entrava a ser col·loquem aquestes plataformes que es van muntar una mica més tard degut a les eleccions i a la presa de possessió del càrrec doncs, el 17 de juny, però aquestes plataformes s'han muntat el més proper a la platja. El Servei de Salvament i Socorrisme de les Platges de Calella està gestionat per Proactiva Serveis Aquàtics. Durant el simulacre han participat també agents de la policia local.